En tot un any sol ploure un poc més de 400 litres per metre quadrat. I penseu que hi ha bandes de la serra de Tramuntana on bon hi plou bastant bé. Entre 1.400 i 1.600 litres per metre quadrat. Hi ha una diferència de pràcticament 1.000 litres per metre quadrat. Això sí, mos plou poc, però de fred, de gelades i de temperatures baixes anem en el cap davant de les Balears. Som els que més fred patim, crec jo. I a més, enguany un hivern molt dur. El fred no volia acabar d'arribar, era el desembre i encara no havia fet fred de veres. Però després, quan va arribar, no hi havia manera de que partís. La meitat dels dies del mes de varen tenir gelades. Unes gelades que, com dèiem, han estat o ha estat un hivern que han tingut moltes gelades. Juntament amb l'hivern 2005-2006 n'han tingudes 26 en tot l'any. I ja veus, molt de fred, tenim moltes gelades, això, però la neu no mos acaba d'arribar, molt de fred, però de neu poca per aquí. Sabeu que li costa arribar a Campos, i mira com guany ha estat un any de neu. Ha tingut una situació molt pareguda, el famós any de la neu del 56, ha nevat per tot, sobretot per tota Mallorca, manco aquí no ha arribat la neu enguany. Enguany no han tingut sort, però sí que han tingut i han vist Campos nevat en altres ocasions. La vegada que han vist més neu va ser en el del 56. Durant aquell mes varen tenir fins a 3 entrades d'aire siberià seguit, com el varen deixar molta de neu i també molt de fred. El pitjor dia va ser dia 12. A Lluc aquest dia van arribar en els 14 graus negatius, que és la temperatura més baixa mai registrada a Mallorca. I mentrestant, a Campos mesuràvem una mínima de 6 graus negatius. De llavors no han tornat a repetir aquesta temperatura. I de neu hi havia pobles que tenien 5 i 6 pan de neu. Nosaltres mos varen quedar amb 4 o 5 dits. Però bé, ja és molt i ja m'agradaria ja veure un altre pic aquesta situació i veure tanta de neu com hi va per Campos. Aquesta foto és la plaça dels Tres Molins, la plaça d'en Godet en aquell any, i poden veure la neu que hi havia. I una altra fotografia, que és aquesta senyora que m'ho mostra, la figuera de Mora tota plena de neu. I és que aquesta estampa és mereixedora de passar a la història, és una cosa extraordinària. Aquell any sí que la neu va venir a visitar-nos i ho va tornar a fer l'any 85. Era per davés Sant Julià, quan un vespre, després de sopar, van començar a caure flòries de neu. Per jo, era la primera vegada que va nevar a Campos. Sí que m'havien duit a la serra de Tramuntana, a veure la neu i va que queda neu a Campos, però bé, va bé, feia neu, però jo veia que els grans estaven tots emocionats, estaven tots aferrats a la finestra i tothom mirava i jo no entenia molt bé perquè estaven tan contents, però amb el pas del temps l'he descobert, i és que Campos nevi d'aquella manera com ho va fer l'any 85 és molt difícil. Va començar a nevar al vespre i després el dematí quan ens vàrem aixecar vàrem trobar tots els carrers blancs, les estolades ben blanques, i qui més qui manca va sortir a jugar en la neu. El gener del 85 és recordat com el segon any de la neu, encara que crec que després de l'hivern que han tingut enguany, Pentures Story canviarà. De totes maneres, el que ha passat enguany ha estat que ja ho han nevat, ho ha fet amb moltes ganes, amb gruixos molt semblants a dels 56, però no ho ha fet per tot, ni ho ha fet de manera generalitzada ni en la mateixa intensitat. Així que ja ho veurem. I una de les darreres vegades que hem vist Campos nevat va ser en el febrer del 2010 o en el gener del 2005, quan vàrem tenir una mínima 5 graus negatius. Una temperatura que enguany, dia 5 de febrer, han tornat a repetir. Però ja veus, estem fora dels 6 graus negatius que vàrem tenir en el 56. Un altre dels fets que va marcar la història de Campos ha estat la torrentada del 89. Aviat farà 23 anys.
Campos està a una planura i a més hi convergeixen tot un caramull de torrents que van a parar la majoria en el Celebrà. Quan plou molt en poc temps, aquestes característiques el que fan és afavorir les inundacions. I del que va passar la matinada del dia 6 de setembre del 89 és que se va posar a ploure amb molta força. En pràcticament 3 hores a Campos van caure 130 litres, 183 a la Ràpita i més de 250 per Manacor. Això és molta d'aigua en poc temps. A més, ja fa una setmaneta que havia fet una bona ploguda, havia caigut una quarantena de litres per metre quadrat i ja havia assaonat el camp. Tot ja estava ben amarat, de manera que dia 6, quan se va posar a ploure, la terra ja no va filtrar, l'aigua ja no va filtrar dins la terra. I què va passar? I que els torrents van començar a embestir. Però duen tanta d'aigua que tot va quedar anegat i embassat. Aquí hi ha un parell de fotos fetes a la salinera. Aquesta primera està feta des de la carretera de la Caloni. El se veu passant per la carretera. Aquesta altra també és de la salinera i no se veu ni camí ni res. Tot estava anegat. I això són les cases que hi ha allà, fixeu-vos en el nivell de l'aigua. Aquí calculo jo que hi havia uns 80 centímetres d'aigua. Això de totes maneres és una fotografia feta l'endemà, el nivell ja havia baixat. Però hi havia rodals que el nivell de l'aigua havia arribat a uns 2 metres d'altura. Això són els caramulls de sal. Vosaltres, si passeu per allà, veus aquells caramullots de sal, però això és la sal que quedava. Pràcticament s'havia fos entre el que havia plogut i el que estava tot anegat, els caramulls de sal de cada vegada eren més petits i els que s'anava fonguent tot. I aquesta altra fotografia està feta des d'una avioneta i se veu a celebrar. I com fora vila estava tot inundat, hi havia d'haver 20 quilòmetres quadrats de camps embassats. I es veu com el torrent va abocar l'aigua a la mà, atravessant la platja d'Estrenc. I per cert, es diu que el nom d'Estrenc ve del fet que quan el Celebrà està tot ple per les revingudes dels torrents i va vessar la mà, trenca la platja. I d'aquí el nom d'Estrenc. Això és el manco, el que se diu. Però de torrentades, aquesta sí que és la que recordam més, però n'han tingut d'altres. Una, la del novembre del 46. Aquesta foto està feta en el centre del poble, com ara crec jo, feta com si fos de Montes Crèdit, mirant cap a la plaça de la Creu, en el carrer Nou. I aquell any varen tenir el màxim històric de precipitació per dia. En unes 4 hores varen caure 190 litres per metre quadrat. I penseu que un any normal aquí en sol fer 400. Aquell dia en va fer 190 en 4 hores. Així que va ploure en 4 hores la meitat de lo que havia de ploure en tot un any. Un any. Aquell any també en el centre del poble se varen arribar en els 2 metres d'altura. Tot és històric.